Por lo tanto, entiendo que usted no va a convocar la mesa ni tan solo para debatir sobre esta cuestión el órgano de gobierno de este Parlamento. Sabem perfectament què és la mesa i què és l'òrgan de govern d'aquest Parlament. Pero yo no le he preguntado si lo sabe. Sé que lo sabe y lo que quiero es que diga si la va a convocar o no. Si em deixa parlar, senyor vicepresident, si em fa una pregunta i després no em deixa contestar, evidentment... En tot cas, qui ordena el ple i qui demana tranquil·litat sóc jo, vicepresident. Sobretot si ho fa bé. En fi, no entraré a considerar ni a entrar a debatre amb vostè perquè em sembla absolutament irrespectuós per part seva el que acaba de fer. Doncs a mi em sembla irrespectuós i de falta d'educació. Però en tot cas, em sembla irrespectuós per tots aquests diputats representats que han demanat que compleixi el reglament. I vostè, sisplau, senyor conseller, també li demano respecte. Senyor vicepresident. Senyor vicepresident, li demano que no es posi nerviós, no cridi, no ens exaltem més del que ja sembla que estem... Digue-li al conseller que m'estava cridant. Vicepresident, tranquil·litzis, sisplau. Tranquil·litzis i intentem... Sí. Vicepresident, tranquil·litzis... Ara els demano tranquil·litat a vostè. Vicepresident, li hauré de retirar la paraula o cridar-lo a l'ordre. I no vull fer ni una cosa ni l'altra. Per tant, faci el que vulgui. Li demano que calli... Si ja està incomplint el reglament. Vicepresident, li demano que calli i que... Escolti'm, estic amb ús de la paraula, vostè m'ha fet una pregunta, jo li dic que la competència per convocar la mesa és del president, jo ja els he respost en relació a això, no només aquí, sinó que a més, insisteixo, se'ls ha contestat per escrit